Acabem de celebrar la primera sessió de pleno telemàtica que se fa a la història a l'Ajuntament de Gandia i en ella hem aprovat la mobilització de 4,5 milions d'euros per a fer injecció directa a les necessitats de la nostra ciutat en matèria de benestar social i d'ajuda a les necessitats de les persones, però també en matèria de reactivació socioeconòmica de la xarxa productiva de la nostra ciutat. I també hem aprovat una declaració institucional per part de tots els grups representats a l'Ajuntament de Gandia i de manera unànime, consensuada i dialogada, que recull 127 mesures, el 90% de les quals ja estan posades en marxa a la nostra ciutat en aquests darrers 45 dies de l'estat d'alarma. Tots recordarem aquesta etapa, com l'hem viscuda, sobretot aquelles persones que han hagut d'acomiadar-se de familiars o d'amics perquè se'ns han portat aquesta crisi sanitària. No sabem com serà el dia de demà, encara estem treballant per a que aquest futur siga el millor possible i no deixi a ningú enrere, però el que sí que sabem és com volem afrontar aquest futur. Fent un exercici d'alçada política, de consens, de diàleg. Si hi ha una gran lliçó que aprendre d'aquesta crisi és que la societat unida és capaç de fer front a qualsevol tragèdia. Estic segura que entre tots i totes farem que aquest gran cor de la nostra ciutat continuï bategant igual o més fort que abans.